missatges rebuts, perquè abans hem de tornar a la sala La Capella, al carrer Hospital de Barcelona, on es fa la presentació de la nova, temporada del 33. Amb alguns dels seus protagonistes està ara la Raquel, que ens ho expliqui. Més novetats? Hola, Raquel. Hola, Elisabet. Sí, més novetats. Ara és el moment de l'aperitiu, del còctel, i han xampat dues de les persones que, bé, jo m'ho suposo, però segur que estan molt i molt nervioses perquè avui s'estrena aquesta ànima. Esteu més nerviosos avui que mai? Jo crec que més que nerviosos tenim ganes que sigui el moment, sí. Jo ahir em feia el xulo que no estava nerviós i avui no he dormit, o sigui que segurament... Poc. Però he dormit, vull dir, insomni, el que es defineix com insomni. Vull dir que alguna cosa sí que deu passar per dintre. Però ja és que tenim moltes ganes, sí, aquesta nit, eh? Sí. En aquest ànim hi posareu passió, curiositat, qui posa cada cosa? O els dos una mica de tot? Els dos, de les dues coses. Has sentit parlar d'això de les ànimes bessones? Sí? Doncs heu descobert que en sou bessones? Bueno, més semblant del que podies pensar-se en un primer moment. Doncs molta sort per aquesta nit. Teniu els amulets que us vam donar en el Tevis divendres o no? Estic tots al Toni. Ho tinc tot guardat perquè vaig pensar, em va espantar tants amulets, vaig pensar, això és que ens veuen, ens volen mal. Necessitem molta sort. Però sí, sí, ens guardem i us ho agraïm, de veritat. Molta sort amb aquestes dobles racions d'ànima de dilluns a dijous i una ració de cap de setmana cada divendres. No us ho perdeu aquesta nit, l'estrena de l'ànima. Molta sort, molta merda, com se sol dir amb això de l'espectacle, no? Exactament. Tres quarts de deu aquesta nit. Molt bé, gràcies. Estarem molt pendents. I també estarem pendents d'una estrena que és demà, dimarts, a 12:45. Vine cap aquí, Jaume, amb el Jaume Barberà, que torna a posar-se davant de la càmera en aquest programa d'entrevistes a personatges no famosos, persones que destaquen en el seu àmbit. Com serà aquest programa? Doncs mira, serà un programa optimista, perquè nosaltres volem ser optimistes, optimistes militants. Per què? Doncs perquè hi ha moltes persones que no són conegudes per al gran públic, però són les que, al cap i a la fi, ens fan avançar. Ells són imprescindibles, ells no pretenen canviar el món, però ens el fan una mica millor. I el programa és una cançó a l'optimisme. Doncs mira, demà entrarem en més detall, perquè demà vens del Tevis. Sí, ja saps que el Tevis és un programa especial, et farem una gincana i aquestes coses. Estàs preparat ja per venir demà al Tevis? No. A mi m'han dit que, no, a mi m'han dit que res de tot això, eh? Ah, el Tevis fa moltes sorpreses. Ni... De veritat que fareu això? Home, parlarem del programa, entre d'altres coses. No vinc. Sí, home, no ens ho pots fer, això. Molt bé. Molt bé, doncs acaba de gaudir d'aquest aperitiu i ens veiem demà. Gràcies. Doncs ja veus, Elisabet, aquests són alguns dels protagonistes. També s'estrenarà aquesta setmana, ho hem de dir, la Sala 33, amb un excol·laborador del Tevis, amb l'Àlex Gorina. Serà a les 10 de la nit. I hi ha nous programes, també, un color nou, col·leccionistes, en definitiva. Podeu consultar tota aquesta programació i els canvis que n'hi ha en d'altres programes a través de la web de TV3, www.tv3.cat. Ara ja trobareu no només de TV3, sinó tota la programació d'aquest nou canal 33 que neix avui. Gràcies, doncs moltíssimes gràcies, Raquel Mateus, per